jo primer. Però bé, normalment el que sol passar és que quan ensenyam ve qualcú del grup m'han demanat a si puc dedicar aquesta cançó o podem dedicar aquesta cançó i tal. Però el meu cas va ser diferent, perquè jo quan vam venir vam dir podries fer un monòleg. I jo dic, bueno, dic, allà que faig un monòleg, el dirigiré a ell que jo estava molt de Lloret de Mar. L'aplauso per ells, per favor. I jo vaig pensar, dic, un monòleg jo, de xert tant, què he de dir? I normalment tots els monòlegs eren o de política o de sexe, però bé, jo política, la veritat, no en tinc ni idea, sé qui és el president i la competència, ja està. No me'n faci dir més. I sexe, sé que jo tenc calvo, però no sé el que tenen els altres perquè tampoc no és que em faci massa, però bé. L'altre tampoc puc xalar. I vaig pensar, dic, bueno, ja que jo soc un ulls, i m'agrada ajudar la gent, i per què creu un monòleg, no me n'aconsegueix. És una llei seguint així. Així que el primer consell de mestre ho vull dedicar a totes les dones. Posi-vos crema. Sí. Però és una tonteria, però no és una tonteria. Hi ha molta gent que em diu, ta mare, quina pell que té. Jo se'm posa crema i dic, no he fet cap pacte amb el diable. Dic, no, quan s'enfada apareix el dimoni, però no he fet cap pacte amb ell. I és que quan jo tenia 16 anys, ma mare sempre m'ha dit, s'ha de posar crema que el dia de demà va grillar, s'ha de posar crema. I jo, per tant, li tenia la meva loca per gent en el cas. I el que feien les nines, que no feien cara a les mamàs. Per què? Perquè molt pensant que nosaltres som les úniques que tenim aquests sentiments, el que sigui, i realment les mamàs també van viscut això. Però bueno, jo en els meus 16 anys me'n fem de debut. Per què? Perquè la veritat estava un poc espanyada per l'edat que tenia. Que si dormir poc, que si estudiar, que si fer feina, que sortir de juego. Bueno, això quan jo tenia 16 anys me'n fem de debut. Jo, com m'he content com un pasco, perquè quan era petit pot pareixer més gran. No, sempre vols tenir 18 anys, que si és canet de cotxe, que si vols joc legal, que si el que sigui. Bueno, la qüestió és que jo vaig començar a posar crema, ja podeu veure si m'he pell. Vaig començar a posar crema fa poc, deu fer 2 anys això. I bueno, meva mare m'ha quedat la mateixa cara que tenia antes, no m'ha sortit cap runa ni res. I un dissabte, l'any passat, quan jo encara tenia més estimat 24 anys, vaig sortir per Palma, a túnel. No és que fos un túnel, és el nom del bar, jo sempre anava als concerts i tal. I un dia m'atrapa un porter que no me coneixia, l'ho vist, perquè quan jo vaig anar a entrar tota decidida, com sempre, em diu, un moment, em diu, m'has de mostrar el DNI. Jo, un moment, ara com és, em diu que estem més de 18, dic sí, i l'any passat, però igual, que has de mostrar el DNI. I em diu, si estem més de 18 no em pots dir, no, ara vull que ho vegis, jo ara te'l mostraré el DNI. Jolín, jo n'he 24 anys com a president de 18, si antes no posava crema, un dia sí, un dia no, ja sé que vull fred, que si crema fa fresca. I no me'n posava, però per dalt, a partir d'aquest dia me'n vaig començar a posar cada dia. I de noche també, dic, que digui el vespre, no, dic, aquesta cara que m'ho diu els anys. La qüestió, joves, poso-vos crema. Quan tingueu 60 anys ja no remei. Bueno, sí, faig com de Carmen Siriel, però tot pot fer-lo aquí als costats. Perquè deies, Charlotte Presley, quan hem d'obtenir? No deixem el Presley, se posa crema, segur però. Perquè aquesta pell, o lifting, o fer-lo, o crema. I com que se pot permetre la crema, no crec que se posi fer-lo. Si no, que els rebrien tots els convidats amb una bandeja de Ferrero Rocher. Un poquet de silla te costa 4 euros, imagina't una bandeja. I el pegamento per fer-los perquè no li caigui. Això també era algo cert. Bueno, i ara aquí va el meu consell als homes. Homes, sempre que poseu una dona, la cagau. Però és que la cagau. Si tu vas a una dona i li dius quan d'any tens i ella te diu quan me'n fas? Ui, tremolau aquí, Basta que li diguis que en tens 21 i ha de fer 30 i ja està, ja l'heu cagada totalment. Només per un any. Ja li pot dir que si tinguessin Angelina Jolie davant de matrius a ella, ja li pot dir que ets la més sexy del món, que ets joveníssima, que és igual, tanmateix ja l'has cagada. Aquí ja no hi ha remei. Per tant, i presteu atenció aquí, l'única manera per no equivocar-se mai és fer-la de 18. Si és petita, la fas de 18, que estarà més contenta que un pasco perquè vol pareixer gran. I això som totes.
I si és més gran i la fas de 18, més contenta estarà encara. Quantes dones no estarien contentes aquí de tornar a tenir 18 anys? Moltes, no que sí? I doncs ja està. Homes, les dones totes tenim 18 anys. I dones, posa-vos crema. Poden començar a abrir el resto del grupo. Vinga, no estic molt petits. Vinga, ja està vermell. De sintonia.